Doncs bàsicament perquè la meva gent necessitada, els meus vilatans, a vegades en un dia els hi dono la resposta. Si l'Arsal no em permet fer-ho perquè es queden ells sota les competències, no podré atendre correctament a la meva gent. Demostra un desconeixement total del territori. Jo vinc de les Terres de Lleida i evidentment des de la Diputació s'ha d'administrar absolutament tot. De punta a punta de Lleida hi pot haver 300 quilòmetres, això és que és una bogeria, no té cap sentit. És aquesta pèrdua d'una manera molt més directa de veure l'ànima de la gent i veure els problemes de la gent. Els ajuntaments som l'òrgan més pròxim al ciutadà i el que coneixem les necessitats de la gent i no hi ha cap dret que treguin els serveis socials als ajuntaments. I totes les necessitats que coneixem els alcaldes, aquells que ens han votat els nostres conciutadans, doncs no podrem donar-li resposta i la resposta vindrà donades de fora sense cap tipus de coneixença. És una reforma que empitjora la situació, no solventa els problemes i els agreuja. El que farà és que els ciutadans tinguin menys serveis i serveis de menys qualitat en contra de lo que ha estat dient fins ara el ministre. El seu alcalde només podrà gestionar el cementiri municipal. Tota la resta de serveis que tenen i que disposen i que poden tenir en el futur dependran d'algú altre que en cap cas hauran escollit directament perquè els ho gestioni o els ho dirigeixi. En els pobles petits creiem que l'eficiència és total per la proximitat als veïns, que t'hagin de vindre fora a fer segons quins serveis seria pràcticament inaplicable. Doncs que és una manera també doncs, de mica en mica fer desaparèixer els pobles petits, els ajuntaments petits. És un impacte molt fort a la línia de flotació de l'administració local en general. I en concret, als municipis petits és un tocat i enfonsat definitiu. Bé, jo crec que aquesta llei és una llei perversa perquè criminalitza els ajuntaments com si fossin els malbaratadors dels diners públics i això és una idea perversa que es transmet a la societat quan és tot el contrari. No a la reforma estatal, principalment per l'impediment que tindrem als ajuntaments de prestar de manera correcta els serveis socials, d'ajudar aquelles persones que tenen vulnerabilitat i que doncs, són les més febles. El perjudici d'aquesta llei en un municipi petit és molt important perquè realment doncs, ens fa perdre competències pròpies que tenim i per tant aquestes competències passen a un organisme superior com és el Consell Comarcal. Considerem que això no hauria de ser així. Doncs aquesta reforma estatal doncs, està matant el govern local. Vol dir que la política desapareix dels ajuntaments. Les lleis tenen d'estar fetes pensades amb el poble, amb la gent del dia a dia, els que estan patint cada dia, no des de les institucions que estan a molts quilòmetres i pràcticament no saben la realitat o la magnitud del problema. Però el que no es pot permetre en cap manera és que un govern municipal perdi l'autonomia per decidir de què pot prescindir i de què no. I per tant, imposat d'aquesta manera com ho fa l'Arsal és francament molt nefast pel nostre municipi també. Abandona els homes i les dones, veïns i veïnes, a la seva sort per la anul·lació de serveis que ara estem prestant als ajuntaments. Per tant, és una llei que no té sentit. Qüestiona ja des d'un bon principi la capacitat dels municipis per poder desenvolupar les seves competències i en aquest sentit, i a més entra en conflicte doncs, amb la pròpia legislació de la Generalitat. Senzillament és allunyar la política de la gent, no? De les persones i penso que com més a prop estem, millor per poder atendre bé els nostres veïns. Doncs la pèrdua de competències que tindrem els municipis de menys de 20.000 habitants, promoció econòmica, serveis socials i ensenyament. L'Ajuntament de Lleida té previst fer una inversió per millorar l'eficiència energètica del seu enllumenat públic aquest any 2014 i aquesta inversió el que ens obliga és trencar l'estabilitat pressupostària, haver de fer un pla econòmic financer i, conseqüentment, haver de desmuntar tot l'Ajuntament, cosa que no farem. Els ajuntaments estem a primera línia de la ciutadania i el que fem és recolzar-lo a través d'aquests serveis en tot el que podem. No? En aquest moment vulnera aquests drets de la ciutadania. L'any 2012 l'Ajuntament de Granollers va tenir 9.000 visites en els seus serveis socials. Qui atendrà aquests 9.000 ciutadans i ciutadanes? Granollers històricament és una ciutat pionera en matèria d'educació. Tenim escoles bressol, tenim una escola de música des de finals dels anys 30, qui mantindrà, qui promourà, qui tirarà endavant aquests projectes educatius de ciutat, qui farà plans d'ocupació que són essencials en moments de crisi econòmica, ben segur que la proximitat és el que dona qualitat.
perquè nosaltres volem continuar, tenim una guarderia, tenim dos, volem tenir escola d'adults, volem tenir el pront d'informació juvenil, volem tenir escola de música, totes aquestes coses, si s'aplica l'Arsal, difícilment les podem mantenir. Aquest servei de proximitat passi a dependre de les diputacions tal com es pretén, és una incongruència absoluta i va molt en contra, diríem, del que s'ha estat fent des dels inicis de la democràcia. Un nou vell model que té el Partit Popular i la dreta pretén que siguem un mers gestors de mínims i que allò tan important i tan indiscutible com és la democràcia reflectida en el món local passi a ser res. És una perversitat social. No irresponsabilitat, no. Perversitat social. La llei no atempta contra els ajuntaments, que sí que ho fa. Darrere fons atempta contra les persones, contra els veïns i les veïnes que nosaltres tenim la sort i l'honor de representar. Són ells els que patiran la conseqüència d'aquesta llei, sobretot les persones més vulnerables.